El programa de glotoplàsties és un programa del Servei Català de la Salut que es fa aquí a l'Hospital Clínic des de fa ja pràcticament 3 anys. Fem 20 intervencions a l'any, això és el que tenim cobert, i a dia d'avui som l'únic centre aquí dins de la sanitat pública que realitza aquesta intervenció. La cirurgia de les glotoplàsties és una cirurgia que es fa sobre les cordes vocals per feminitzar la veu de les pacients trans. Consisteix en una sinèquia o en una sutura dels dos terços anteriors de les cordes perquè la laringe sigui més petita i després, a més en els cantons laterals, a la zona del múscul, fem una reducció de volum amb uns làsers per reduir també aquest volum de la laringe. D'aquesta manera aconseguim feminitzar el to de la veu i fer-lo més femení. Si tot va adequadament, en menys de 24 hores el pacient pot ser donat d'alta. I és molt important que en el postoperatori aquest pacient faci un repòs de veu d'almenys 10 dies de silenci absolut, perquè aquesta sutura que fem a les cordes vocals no es pugui obrir i tornem a la situació prèvia. La veu no només és el to de la veu, sinó que hi ha moltes altres coses que influeixen a com es percep la veu de la gent. És molt important en aquest programa de glotoplàsties començar per un tractament de logopèdia que ajuda a modular la veu, a donar inflexions, a canviar el to, a canviar inclús a vegades inclús el vocabulari. Si amb això no és suficient per feminitzar la veu, després passem a la cirurgia, on fem aquest escurçament de les cordes vocals i on fem també aquesta reducció de volum. I posteriorment a la cirurgia, perquè nosaltres creem unes cicatrius, hem de fer una rehabilitació logopèdica que ens ajudi a que aquestes cordes vocals que queden tornin a funcionar de manera normal i vibrin adequadament. Per tant, fonamentalment té tres passes, la logopèdia pre, la cirurgia i la logopèdia post.